Bé, anem a veure en aquest vídeo com numerar tots els cables, totes les connexions d'un projecte. És molt senzill perquè ho fa de manera automàtica. El primer que tenim que fer, seleccionem totes les pàgines, el primer que tenim que fer és col·locar els punts de definició. Val? L'ajust podem triar entre diversos. Per no tocar l'estàndard, el que podem fer és copiar l'estàndard i crear l'estàndard 2, per exemple. Val? I així no alterem l'estàndard original, sinó que tenim l'estàndard 2. No vaig a tocar res així, n'hi ha moltes opcions, moltíssimes opcions per a numerar. Jo, en principi, vaig a deixar-ho tot per defecte. Li dic acceptar i mos ha col·locat els punts de connexió en cada un dels cables. Si entrem en les pàgines dels diferents, veurem que mos ha ficat les connexions, però no mos les ha numerat. Ara què fem? Ara les numerem. Tornem a seleccionar i ara designem. Designar. Estem en l'estàndard 2. Tampoc vaig a tocar res, vaig a deixar-ho per defecte, però, bueno, així el que en designació tenim el comptador, que ara després, si a cas, farem una prova. En principi no vaig a tocar res. Val? Acceptar, tal qual està, i acceptar. I em diu com va a numerar. Val? Jo li dic acceptar i automàticament m'ha numerat totes les connexions. Val? Val? Això és una primera manera de numerar molt directa, perquè no hem tocat res. Val? Tal qual està. Fixa't que... Ara anem a fer alguns canvis, per exemple. Vaig a tirar arrere. Vaig a desfer-ho tot. Vale. I torna a numerar, torna a col·locar els punts de definició en el meu estàndard 2 que ha dit, i ara en comptes de dir-li que entraga la barreta esta, vaig a dir-li que no entraga res. I em faig a lo següent. Em ficarà un número sense la barreta esta. Y en visualización le di que me traga paralelo la conexión. ¿Vale? Aceptar y aceptar. I entonces em fa, fija't que entrau els numerets directament sobre paral·lelos a la connexió que li ha dit. Molt bé. Ara, això és una manera, fija't, vaig a tornar enrere. Perdona, tira avant, així, fija't que m'ha tret connexions ahir, així, a lo millor és excessiu, no? Tanta numeració de cable pel mateix trosset este. Si me'n vaig arrere i li dic ara, altra vegada, colocar, le dic número de colocaciones por cada tramo individual o una vez por conexión o una vez por página o al principio y al final de la conexión. Voy a dir-li una vez por conexión. Si li dic això, acceptar, fija't que ja m'entra una per connexió. Si antes m'entraia una sí, ara m'entra una per connexió. Veus? Pareix que es queda més net. Val? Això, doncs, cada un depèn de lo que vulgui. Jo crec que aquesta manera sembla un poquet més adequada, perquè per què vull tanta? Val? Seguim. Ara li dic, numera'm això. Designar, estàndard 2, entre així, val? I en conexiones, en comptes de que m'ho traga en forma de comptador, vaig a dir-li, vale, forma de comptador, però vull que m'afegisques la pàgina. La pàgina, número de dígits de la pàgina, 2 dígits, i en un 0 davant si fa falta. Això ho tire davant i em traurà pàgina comptador. Val? Així, pots dir-li connexió individual o senyal, no ho tinc molt clar, però em pensa que no fa molt de cas. Com vegeu, la quantitat d'opcions és
no s'acaba. Pots fer opcions de numeració bestials, però bueno, això no fa falta tornar-se així loco perquè li diguem acceptar, i ja està traient-me, mira, 01, que és el número de pàgina, i els números. Veus com enumera això? Com li ha dit, pàgina. Esta és la pàgina 1, 01 i el 001. Si me'n vaig a la pàgina 2, fija't que entrau 02 i el següent i el comptador. Si me'n vaig a la pàgina 4, o la 5, esta és la 4, la 5, vale? Sí, ha fet algo raro en les pàgines, 05, vale? Enumera 05, 62, 05, estic en la, si me'n vaig a la 6, pues la 06, val? És altra forma de numerar ficant-li el número de pàgina davant i el comptador. Val? Anem a deixar-ho així perquè hi ha moltíssimes opcions i tampoc és necessari, però bueno, en aquesta opció de deixar-li 1, fija't que jo li havia dit una por connexió, pareix que la numeració es queda més neta. Val?